No hi ha data per l'inici del nou hospital, però sí d'un altre equipament sanitari important per les nostres comarques, la reforma i ampliació de la residència de la Mercè. Les obres començaran la setmana vinent i afectaran les quatre primeres plantes a l'edifici amb un pressupost de prop de 4 milions d'euros. Això suposarà la creació de 63 noves places, arribant a les 180. S'hi habilitaran nous mòduls per persones grans en forma d'unitats de convivència independents per a 21 usuaris. També es construirà una bugaderia a la planta inferior i es faran obres de remodelació de l'espai exterior de la primera i segona planta, noves places d'aparcament, una zona d'ambulàncies coberta i plataformes enjardinades. És una obra important perquè tornarem a tindre tot l'edifici, evidentment, en funcionament, cosa que han estat durant aquests anys no ha estat en funcionament. En el seu moment, ja fa 2 anys, és a dir, a partir de la Grossa, es va fer una part important com a part social i, evidentment, a la residència de la Mercè i concretament al Tarragonès, que està mancat de places.